falca, que a vegades jo sé que la veu sentir no deveu entendre res, però budallam de famallam vindria a ser una mica les coses que ens arriben de la panxa, de l'estómac, de la intuïció. I de fet, avui volem parlar una mica d'això i canviar absolutament de tema. Oblideu-vos d'aquell senyor del Julio Iglesias, i canviem radicalment de qüestió. No sé si us passa a vosaltres que sentiu a parlar més que mai d'horòscops i que hi ha un cert retorn al misticisme, a l'esoterisme. Fa uns anys feia vergonya allò de i tu, de quin signe ets? Però ara està de moda. És obvi que l'astrologia està de moda i en general les dones tenim més tendència a buscar-hi respostes. No ens fa tanta por preguntar allò de vull parella, em van bé el Sagitari, guanyaré gaires diners si sóc aquari, tindré bona salut, pobreta de mi, verge de la vida. I per parlar de tot això volíem convidar a Núria Viladomat, que és una dona molt llesta i és llicenciada en Humanitats, però també astròloga. Bona nit, Núria. Bona nit. Com estàs? Molt bé, contenta d'estar aquí. Doncs escolta, tu tens moltes carreres, però ets llicenciada en Humanitats. No, és que m'agrada explicar-ho, Sí, perquè sí. no ens imaginem aquella senyora de les 3 de la matinada, amb tot el respecte, al canal X, llegint el tarot i amb trucades que valen 300 euros cada trucada que fas, que ja et deixes Sí. el sou. Tu ets llicenciada en Humanitats, amb 2 postgraus en Economia Social, Transformació Social, Cooperativisme, un màster en Gestió Pública, has treballat com a docent a la Generalitat i has estat en diversos departaments públics de promoció econòmica. Tranquil·la, s'acaba el LinkedIn. Però tot i així, un dia va passar alguna cosa a la teva vida i va arribar l'astrologia. Explica-m'ho, Sí. Antoni. Jo, la primera sorpresa d'aquest gir de guió, jo la primera. Però sí, mira, l'astrologia va entrar a la meva vida allò de la manera més, diguem-ne, tonta, no? Absurda, que és que hi va haver 2 factors que van ser sincrònics en el temps. El primer va ser un dia al matí que la meva companya de pis es va llevar i jo estava a la cuina, ella es va llevar, va entrar a la cuina, vam començar a fer el cafè i amb aquestes que es lleva un noi darrere seu i entra a la cuina, bon dia, i jo, bueno, allò, la típica mirada, no? Allò, per sobre de la, sí, per sobre la tassa de cafè, li pico l'ullet, no? Ella riu, tal, bueno. Llavors un cop marxa el noi dic, bueno, què? Una nit moguda, I em diu, sí, diu, bueno, però ja m'ho havia dit l'astròloga això, a mi. I clar, jo me la miro així, dic, home, Patri, no, home, no, que no facis això, que som gent llesta nosaltres, això no. Em diu, no, però no és el que et penses, En realitat, aquesta astròloga fa una astrologia i, home, Patri, no. Dic, mira, jo entro a internet i en 5 minuts t'ho desmunto, això. I em va dir, vale. I bueno, 15 anys després aquí estic. 15 anys després. 15 anys després. Ara tens una comunitat molt important que es diu La Lluna i la Pruna a Instagram, que actualment compta amb més de 20.000 usuaris. Fas cursos, vas fundar una escola de formació el 2023 de formació i recerca astrològiques que es diu Noda Nord, i aquí fas moltes conferències, xerrades, cursos, etc. Clar, està molt bé això de voler desmuntar la teva companya de pis, però què hi vas trobar i per què creus que hi vas sentir que hi havia alguna cosa allà que et cridava? De veritat, sí. Mira, doncs molt senzill. O sigui, de fet, m'ha agradat molt l'entrada que has fet perquè és part de tot l'imaginari que la majoria de persones associen a l'astrologia, no? Aquest tipus d'idea, aquesta imaginari d'aquesta senyora a les 3 del matí dient querido càncer, no? O sigui, tot això és, quan tu dius soc astròloga, sí, a més, querido càncer i 3 espelmes, la bola de cristall, les cartes del tarot, o sigui, allà un mejunge allà. Llavors, en realitat jo el que vaig trobar, la primera cosa que vaig veure és que vaig tenir la sort d'anar-me a entrebancar amb uns autors que eren precisament dones acadèmiques, o sigui, ara ja tornar a recuperar el LinkedIn, i jo estic fent el doctorat ara i estic investigant això, perquè crec que és un coneixement que s'ha desterrat dels espais acadèmics i que té molta veritat que podem aprofitar i que és molt útil a nivell col·lectiu. Llavors, en aquest sentit, tota l'entradeta que has fet forma part habitualment dels mals entesos que giren al voltant de l'astrologia, que és aquest tipus de generalitzacions, la manera aquesta d'anar a buscar els horòscops a les revistes, no? O aquest punt... Els lleons són tal, els crancs són tal.
O sigui, aquests titulars de soc aquari, no? Ara no fa gaire vaig fer un reel a Instagram per les seguidores parlant de que ara a principis d'any surten tots els Anuario Astrológico 2026. Qui trobarà Exacte. parella el 2026? Mejor año para cáncer, mejor año... Clar, llavors, de fet, jo sempre dic... Siempre en castellano, si puede ser. Siempre en castellano. És que, clar, els inputs, el 95% de les vegades són en castellà, que a les xarxes hi ha aquest titular. Llavors, jo els dic que vaig fer un reel a Instagram dient tots aquests titulars, com us podeu imaginar, la complexitat del llenguatge astrològic és molt bèstia, tan bèstia que demana anys i anys d'estudi i recerca per entendre'l bé, anys i anys d'estudi i recerca per poder-lo llegir bé. L'astrologia és un llenguatge, no és una ciència, ni una és un llenguatge, i els llenguatges serveixen per explicar coses. Llavors, l'astrologia el que ens ajuda és a descriure la realitat que ens envolta i les qualitats que hi ha en la natura i la realitat que ens envolta. I també perquè és una manera d'explicar històries, i sempre necessitem que ens expliquin una història sobre el que estem vivint, sobre el que ens passa, què volem. Escolta, i per què? Clar, estàs a les zones i els dies i la gent diu, bé, sí, però 932017474. Ara estan trucant totes les verges o aquaris o capricorns per saber què els hi passarà aquest any, si volen. Però a part d'això, les dones s'hi acosten més. Sí. Per què s'hi acosten més? Què creus? Que les dones tenim menys vergonya? Estem més en lo místic, en lo no tangible? Mira, jo crec que un dels avantatges, i obro aquests avantatges amb cometes, de la dinàmica dels rols de gènere, és que a les dones se'ns ha legitimat més per connectar amb la dimensió intuïtiva, amb la dimensió emocional, i també amb la capacitat d'estar present i de notar més el que ens envolta. Llavors, des d'aquest lloc, a les dones se'ns ha legitimat més per entrar en la dimensió de l'espiritualitat, en la dimensió del control dels espais vinculars, i en aquest espai de l'espiritualitat hi ha la part de l'astrologia. A més, també tinc allò que durant molt de temps l'astrologia ha estat un coneixement que formava part de la baixa cultura, no? I les dones que no teníem accés a l'alta cultura perquè eren els cercles acadèmics i estaven restringits als homes, nosaltres seguíem sent éssers curiosos i pensants. Llavors intentàvem accedir al coneixement que teníem més a l'abast, que era aquest de la baixa cultura, que aquest no tenia filtre. Llavors, en aquest sentit, des d'aquí accedíem més ràpid a l'astrologia, però si us hi fixeu... Però també a nivell pràctic hi ha unes menys vergonyes, més, podríem dir, connexió amb els sentiments, o amb no creure que tot és A i B, sinó que passen moltes altres coses, que hi ha coses que a vegades no podem tancar. Exacte. Les dones tenim, però insisteixo que això és un tema, no és que les dones ho tinguem, sinó que el rol de gènere ens ha portat a desenvolupar-ho més, i aquest matís és importantíssim, perquè els homes també estan connectats amb el que es coneix com la intel·ligència intuïtiva, i quan tu connectes amb la intel·ligència intuïtiva és la que t'indica que hi ha un determinat coneixement que en un moment donat pot tenir veritat, tot i que tu d'entrada no la puguis entendre ni explicar de manera conceptual. O sigui, normalment la mentalitat masculina està molt més associada amb un tipus d'intel·ligència, aquesta lògico-matemàtica, no? És la ment de l'enginyer, per dir-ho així. Dic, està habitualment també dins del rol de gènere, Insisteixo en que no vull dir que les dones no tinguem aquesta capacitat, però en el rol de gènere, i sovint els homes a l'hora d'apropar-se a l'astrologia ho fan des d'aquí, com des d'aquesta arrogància de això és cosa de dones, quasi a més com amb aquest to una mica especial, això és cosa de marujes, no? I col·locant-se en un espai arrogant de jo estic per sobre d'això. Sí, però després són els mateixos que diuen la meva ex era Àries i no va anar bé. No, per fer astrologia no, perquè a les 3 de la matinada s'ha de fer una carta astral i tot això. És per si algú vol explicar alguna cosa de... Sí. Pràcticament 2:15 de la nit esteu sentint les dones i els dies i ens acompanya Núria Viladomat, la creadora de la comunitat La Lluna a la Pruna, que parla justament d'astrologia i que intenta fer didàctica i doncs, des de les xarxes, però també doncs, té aquesta escola de formació i recerca. Jo feia una mica de broma, deia que la gent truqués al 932017474 per saber una mica la seva predicció astrològica, però no. És a dir, no, perquè això és una cosa llarga, complicada, seria molt de temps. I perquè,
I per què fallaríem? Exactament, és que ara això que acabes de dir és crucial, no? O sigui, jo una de les coses que faig campanya és que quan tu comences a explorar el llenguatge astrològic, és que és entrar un llenguatge descriptiu i després un llenguatge que no té la capacitat de predir. I aquí és on es desmunta tot el pastís, perquè jo quan vaig pel O món sigui, dient aquelles que ens diuen com que ets verge aquest any trobaràs nòvio, no, això, o sigui, No havia fake, fet big il·lusió. fake, sí. Fake, big fake. Aquest any trobaràs nòvio, jo et puc dir quan et quedaràs embarassada, com serà l'home de la teva vida, tot aquest tipus de titulars tancats i fixos no formen part, almenys de l'astrologia que jo practico, que és aquesta astrologia psicològica, el pare de la qual és Carl Gustav Jung, que és un psiquiatre, que és el creador, no, de la dimensió aquesta del psicoanàlisi junguià, i aquest va ser el primer senyor que va dir que l'astrologia era una eina a través de la qual nosaltres podíem descriure una cosa molt interessant, que és la qualitat del temps. O sigui, Carl Jung va apuntar que el temps, a diferència del que la majoria de persones pensàvem, no és neutre. Cada moment carrega una sèrie de qualitats que estan més fortes. I que llavors, quan alguna persona naixia en un moment donat, naixia amb el patró energètic d'aquell moment i amb les qualitats d'aquell Per moment. això es pregunta a la carta astral a l'hora que vas néixer, Exactament. i quin dia, i quin any, i en quina ciutat, i Exacte. totes aquestes coses. A mi el que sí que m'agradaria, ara em sembla que he fet fora a les oients i no volem fer-les fora, que ens encanten, sí, m'agradaria que m'expliquessin si és important per elles l'astrologia a la seva vida, si elles s'hi fixen o si fins i tot a vegades han tingut una cita amb algú i han dit a mi els crancs no m'agraden, per exemple. És a dir, quina importància té la seva vida o si no s'ho creuen gens i pensen que és una camama, això. Doncs 932017474. Ara, per prediccions, l'escriviu amb ella a internet, a la Lluna i la Pruna i, escolta, us ho farà, no? Clar, Sí? bueno, no, torno a insistir... Tampoc això? Clar, no, prediccions no. El que els astròlegs, els que fem El que astrologia... faràs és una carta astral. El que faré és una carta astral i el que sí que podem fer, això sí que ho podem fer, és fer previsió, que és diferent que predicció. La paraula, aquí, el matís, novament, Estalvia que aquest nòvio et surti de cara. O sigui, la predicció passa per la dimensió, quan tu dius que vas a l'astròleg perquè et predigui coses, la gent espera una predicció d'esdeveniments concrets, no això. L'any que ve trobaré nòvio, quan començaré a fer diners, no aquest tipus de titulars. El que sí que podem fer els astròlegs, que fem astrologia psicològica, com que l'astrologia a la base és l'astronomia, i això és física, és matemàtica pura, sí que podem preveure en quin determinat moment un planeta arribarà en un punt del sistema solar i de quina manera t'estimularà a tu que tens aquesta carta. Això ho podem preveure. I podem preveure que en aquell moment es desplegarà un tipus de repte evolutiu psíquic per a aquella persona. Podem saber quina part d'ella es veurà apel·lada a actuar o a canviar i a través de quina qualitat. Tot això ho podem saber. Ara bé, el que no podem saber és com la persona resoldrà allò i quin esdeveniment o quin context crearà la vida per posar a prova la persona i que pugui aprendre allò que ha d'aprendre en aquell moment. Això és el que no sabem. Núria, jo torno al tema de les dones. Les dones també, jo crec que ens acostem moltes vegades, i suposo que tu ho veus, en la teva escola, per exemple, a Noda Nord, la majoria són dones, un 99%. 99%. O sigui, no és un bon lloc per anar a lligar, si ets heterosexual. Gens. No és un bon lloc per anar a lligar. Si ets heterosexual, ja ho has dit tu. Llavors, sí que és veritat que les dones s'acosten més a aquesta part, també perquè l'astrologia és una eina d'autoconeixement molt potent. I les dones tenim un sentit de la responsabilitat respecte a la nostra salut física i psíquica molt més forta que els homes. I arriben perquè es fan preguntes, com dèiem al principi, les típiques de trobaré parella, a la feina m'anirà bé, és a dir, i arribem una mica per aquests motius, encara la gent, la majoria de persones ens sentim arrossegades per l'astrologia en aquest sentit i després descobreixen altres coses. Mira, crec que en moltes escoles d'astrologia sí, a la meva no. Perquè jo crec que el to que faig servir a les xarxes i en el podcast de la Lluna de la Pruna de Spotify ja és un to que el que està marcant és aquí si vens no trobaràs això. De fet, jo una de les coses que insisteixo més en les meves alumnes és en la responsabilitat de gestionar la incertesa de la vida. I de fet l'astrologia el que et mostra és el com de petits som respecte a, diguem-ne, tot un moviment que està molt més enllà de nosaltres i que opera i ens afecta de manera directa. O sigui, et col·loca en un espai de molta humilitat
I a la vegada també t'allibera, també t'ho dic, perquè no hi ha aquesta cosa com de tot depèn de mi, o de vegades a les dimensions aquestes de creixement personal hi ha alguna com si tota l'estona pengés de tu, de si quieres puedes, tal. Doncs no, hi ha vegades que la vida ens porta coses que no podem controlar. L'astrologia el que ens ajuda és a poder transitar aquests moments amb molt més sentit. I aquí hi ha una part molt bonica també, i les dones trobo que tenim una curiositat més forta per donar aquesta profunditat al que experimentem i vivim. Estic pensant que estem en moments d'intel·ligència artificial. La màquina ho pot tot. Però, en canvi, estem veient doncs, com hi ha aquest interès per el que no s'entén, el que s'escapa. Totes estem parlant de Rosalia, no? D'aquest disc tan místic que ha fet, perquè és com un fenomen o una icona dels nostres temps. Això no és casualitat, diries. No. Què ho porta el 2026, això? Anar mirant cap aquí, perquè clar, és que estem parlant més de místiques que mai, però estem cap aquí. Mira, jo crec que ho porta, o sigui, a l'astrologia hi ha una dimensió, hi ha un grup de planetes, que són els planetes transpersonals, que ens parlen molt dels moviments col·lectius que estem fent com a raça humana, no? O sigui, com a humans, quin tipus de canvis psíquics s'estan donant a nivell col·lectiu. Però jo crec que aquests canvis, que són una sèrie de canvis que ja fa temps que estan pulsionant, i això és real, però fa temps vull dir que estem parlant de, jo què sé, 2, 3, 4 anys enrere, o fins i tot més, aquests moviments són moviments que es van gestant molt lentament, però sí que crec que ara el que estem és en una deriva, i ara vaig més enllà i em poso en el paper de doctorand de Psicologia Social, sí que estem en una deriva a nivell de societat on hem perdut de vista les prioritats, on hem perdut de vista molts valors i on estem en una deriva i una buidor que està començant a generar inquietud, malestar i pèrdua de salut psíquica. I llavors, de cop, i això és una cosa que sovint passa, no? O sigui, com la gent pot acostar-se a espais com l'astrologia i molts astròlegs amb intencions malèvoles poden fer servir això com per donar la sensació que poden controlar o alleugerir en un moment donat aquest neguit. O sigui, la veritat és que aquest neguit és una barreja de tot el constructe social en el que vivim, i que crec que només també des de l'espai individual i la consciència i la responsabilitat, no la de l'astròloga, la individual, podem intentar començar a veure en quines trampes socials hem caigut que ens estan generant aquesta buidor i aquest malestar. No tot és culpa de Mercuri retrògrad, que jo ja us he vist a vosaltres. M'agrada això. És que sempre sento això. Absolutament, absolutament. Ara que les oients saben que no fem cartes astrals gratis, es veu que no estan trucant tant, però si volen explicar-nos això, quina relació tenen amb els horòscops, i a mi m'agradaria molt sentir-ho, Has dit una cosa, has parlat d'astròlegs malèvols, però sí que és curiós perquè hi ha molts astròlegs homes. És un món que consumeixen molt les dones, però els astròlegs com continuen sent senyors. Exactament. Bueno, i és que, aviam, l'astrologia s'insereix, com dèiem ara, en la societat patriarcal en la que vivim i no s'escapa tampoc d'aquesta societat patriarcal. I això passa quan la majoria d'alumnes són dones, però després resulta que a nivell de professionalització o de fins i tot espais de renom, o estem al 50-50 o fins i tot hi ha alguns homes més que dones. O sigui, no s'escapa, i tampoc l'aproximació que es fa en l'astrologia tampoc s'escapa del patriarcat. Això t'anava a dir, que em sembla que tu has rebut atacs directament a les xarxes i personals per dedicar-te a això i per fer pedagogia de l'astrologia. Què creus que molesta tant? Mira, jo crec que són diverses coses. Crec que ara entro en el personatge de l'astròloga, sí que activa, i això Jung en parla molt en la seva obra, activa un arquetip o un imaginari universal vinculat amb la figura de la bruixa, claríssimament, no? Clar, i la figura de la bruixa no és res més, si nosaltres anem a la càrrega i la memòria arquetípica, una dona que s'atrevia a viure a part de lo normatiu, s'atrevia a viure sola, s'atrevia a ser autosuficient, s'atrevia a gaudir del seu cos, de la seva sexualitat, s'atrevia a aprendre coneixement que li donava poder i control respecte a la seva vida. Llavors jo crec que hi ha una part que molesta des de l'imaginari, perquè la realitat és que la majoria de comentaris que he rebut són de senyoros. Bruixa. Bruixa cap amunt. Exacte. I, insisteixo, de senyoros, o sigui,
la majoria de les meves seguidores són dones, però els haters sempre són homes. I això és molt simptomàtic. És molt simptomàtic i aixeca molt d'odi. Sembla una qüestió curiosa, no? Perquè sí que hi ha alguna cosa que els revela, perquè sembla que tot allò doncs, que no podem posar en una capseta sembla que és sospitós. Sí, jo crec que hi ha una part, i això també és patologia de l'acadèmia a dia d'avui, i ara vaig també aquí, vaig a passar una mica a la universitat per la pedra aquí, no? Però sí que és veritat que des de l'època de la il·lustració estem en un moment en què hem entronitzat lo científic i tot el que pugui ser descrit amb codi lògico-matemàtic. Llavors, tota la dimensió de l'espiritualitat no sabem encara com medir-la a nivell acadèmic. I això és part de la intenció que tinc jo amb el doctorat, no? Intentar fer aquesta comunió i entendre que la veritat pot estar en espais que no són de patró replicable. I perdona, i a la universitat quina cara t'han fet quan has dit això? Ui, bueno, ara m'acabes de posar un compromís, però bueno, com que no he dit universitat ni tal, ho diré. Tot bé. Tot bé, sí. Tot bé, salutacions. Tot bé, salutacions. Salutacions des de Catalunya Ràdio. Naturalment, mira, jo he tingut molta sort i la veritat és que quan jo vaig fer aquesta proposta em vaig trobar dos àngels, que dic jo, que eren el director del meu programa de doctorat i el meu director de tesi, que de seguida van veure el valor i la necessitat de fer recerca en aquesta dimensió de l'astrologia. I a la vegada els dos, de manera molt sàvia, em van dir aquesta tesi portarà problemes, hauràs de ser forta, perquè aquí hi haurà una batalla amb el més carca del que hi ha aquí. I la veritat és que la universitat s'ha convertit a dia d'avui en una espècie de tribunal de la Inquisició on costa molt que entri ja coneixement nou i on costa qüestionar el coneixement imperant. No? Llavors hi ha alguna cosa que ja s'està generant dogma en comptes d'un espai que el que fa és ampliar la dimensió del coneixement. No? I aquesta és la intenció, i en aquest sentit jo he tingut sort, però bueno, suaré, Suaré. Ja ho sentirem a dir. Mireia Grossman. Hola. Què tal? Com estàs? Escoltant-ho tot, aprenent molt. Quin signe ets tu? Sagitari. Ara faré d'astròloga a les 3 del matí. Ho he vist. Sol pèlvic. Ho he vist. No, l'entusiasme aquest que desfarem, sí. Doncs ara ens quedarem amb la Sagitària aquí a les dones i els dies, amb la Mireia Grossman, per parlar d'un tema absolutament diferent. Núria Viladomat, moltíssimes gràcies. Que la gent s'acosti, que mirin, que sentin el que fas, el podcast, sí, de la Lluna i la Pruna, i també l'Instagram, perquè es facin la seva pròpia idea. Exacte, i si em deixes fer aquí la falca publicitària, justament aquest dissabte, des de l'Escola 9 de Nord, ens trobareu a les xarxes i també a la web, comencem un curs anual d'interpretació de cartes des de tota aquesta visió que acabo d'explicar jo ara. De cartes del tarot? No, de cartes astrals, sí, de cartes astrals, de lectura, d'interpretació de cartes natals astrals, i encara hi ha algunes places disponibles online. Doncs si teniu ganes d'endinsar-vos a la cosa, tens mèrits. Jo soc Taure. Aquí on poso la banya no la trec, que es preparin a l'acadèmia. Perfecte, jo soc